Cançó de la rosa de paper. Vicent Andrés Estellers. Ella tenia una rosa de paper, d'un paper vell de diari, d'un diari groc del temps. Ella volia una rosa i un dia se la va fer. Passaren hivern i estiu, la primavera també. També passa la tardor, dies de pluja i de vent. I ella tenia la rosa, una rosa de paper. Va morir qualsevol dia i l'enterraren després. Però al carrer on vivia, però en el poble on visqué, les mans del poble es passaven una rosa de paper. El poble creia altra volta i ningú no va saber que tenia aquella rosa, una rosa de paper. Fins que un dia d'aquests dies vam anar a l'Ajuntament que fos cremada la rosa, perquè allò no estava bé. Van regirar les cases, la rosa no aparegué. Va haver interrogatoris, ningú no en sabia res. Però com una consigna circula secretament, de mà en mà, per tot el poble, una rosa de paper. Ella tenia una rosa de paper, d'un paper vell de diari, d'un diari groc del temps. Ella tenia una rosa de paper, d'un paper vell de diari, d'un diari groc del temps.